Díselo, Luyan. 2K 2018. One shot! Motherfuckers! Ascensor Productions. I és olor de Sant Fe City. No prenguis cannabis és nariz, no prenguis hachís. Ai, que meu un estornut! Atxís! Atxís! Que cosa només per Pasqua! No la prenguis en pols, que és una desgràcia. Canvia l'alcohol per una col. Que ho xupem? Pa, ameli i sal. Oh! El consum és molt dolent, què dirà la gent? Que diguin el que vulguin, que jo ja estic content. La policia no em deixa fumar tranquil. Al final l'escanyaré per al coll amb un fil. Ells són molt dolents, però quan corro no m'atrapen perquè són molt lents. A veure, Anai, a tu què et passa? Deixa els porros i vés-te'n cap a casa. No prenguis heroïna, és una droga molt xina, ja que et deixa els ulls com una petxina. No prenguis cristall, pot ser perjudicial! Deixa't d'històries cani, que trucarem a la supernani, que serà una pallissa i te serà com una llonganissa. Si torno a veure'm un porro, trafoter pel forro i menja amb una xeringa. O te la punxo a la minga. Tu a mi no em manes i menys amb amenaces. Ves amb compte o et cremaré amb les braces. Nai, que només et volem ajudar, més perquè si segueixes amb les drogues poc duraràs. Vale, i què? No em deixaràs ni amb l'LSD? Bueno, mira tu mateix. Segueix així fins que acabis parlant-li al peix. A veure, noi, això no t'ho tolero. Al final et foto una cornada com el torero. Deixa ja aquesta tonteria drogata i et donaré unes maduixes amb nata. Vale, va, m'heu convençut. M'ha entrat el que m'heu dit, sóc un bursut. Seré fort i sortiré de les drogues. Tot gràcies als meus amics i amigues. Ja sos! No ketchup! Ja sos! Rossos!